recordo perfectament. Vaig anar el 15 de juny de 1972 a Santa Eulàlia. Em van passar a les ordres del senyor Llenes, al servei de superestructura, i depenent directament del senyor Manuel Conde Cabeza. Em va ordenar que fes, bueno, que coordinés una enquesta de tota la Unió Internacional de Transports Públics, la UITP, sobre els carrils preferencials d'autobusos que hi havia en el món. Van fer una enquesta per més de 300, crec que eren 360 empreses, i van contestar totes amb tots els idiomes possibles. La meva tasca era coordinar i fer agrupació per respostes i tendències, el que sense conèixer tots els idiomes i sense informàtica va ser una mica tediós. Curiosament, era una feina no massa lligada a metro, però era per la que se'm va contractar en primer lloc. Després em vaig fer càrrec de vibracions i moltes altres coses. Bueno, a mi em semblava molt gran, allò que dèiem, me l'imaginava més gran, però era petitona. Tres línies pràcticament, poques estacions, res a veure amb el desenvolupament tecnològic en trens, estacions, amb instal·lacions fixes, res de telecomunicacions pràcticament. Els mitjans de comunicació eren a l'estació, a l'òmnibus, estació. Era una empresa més familiar. Com a associació és la permanència. La permanència és intentar, pues, mantindre, si fos cas, ampliar el número de socis, millorar les activitats que fem de lleure, perquè tothom s'hi senti bé. Bueno, de fet, de les activitats que portem, tot el que implica sortides, de per si ja porta una activitat. El que són sortides, viatges, no és tot tan sols estar sentat a l'autocar, sinó baixar, fer visites culturals a museus, castells, uns paratges inigualables. Llavors això ja vol dir que estem passejant una bona estona. En quant a noves pràctiques, hem impulsat aquest any les caminades per Barcelona, caminades per diferents llocs de Barcelona per conèixer la ciutat tot passejant. No, no diré caminades, però sí passejos que arriben a ser de 2 hores. Pues un grup de socis, pues, per exemple, sortim de Plaça Espanya i caminant i passejant i veient el moll de la fusta, anem a parar a Urquinaona. I també la gimnàstica de manteniment. És una disciplina que hem començat també aquest any. Un dia a la setmana ens reunim amb una monitora voluntària i fem gimnàstica de manteniment. Tothom, aquestes dues activitats són gratuïtes i estan obertes a tothom. Amb TMB la relació sempre ha sigut fluida i cordial, especialment perquè tenim dues persones de la direcció que ens fan, diguéssim, de tutors i vella en la nostra estada al si de l'empresa, que el senyor Esmira i el senyor Noel estan al tanto de les nostres necessitats i fem reunions periòdiques, pues, per demanar-los, pues, les coses que ens fan falta, i ells per indicar-nos el tarannà de la coordinació de l'associació en TMB. Llevat d'això, pues, especialment l'empresa participa a través de la seva més alta direcció en venint als nostres esdeveniments més importants, per exemple, l'homenatge als 80 anys i alguna festa, diguéssim, alguna festa grossa al local de Gaudí.